sabeu que avui és el dia de la pau i la no violència a les escoles i per celebrar-lo tots junts, doncs l'Albert, que és el nostre mestre de música i l'Anna Córdoba, que és el mestre de música de la secundària, han preparat amb els nanos un petit tastet de cançons relacionades amb la pau i la no violència. Els presentadors seran els nens de 6è i el Marc Palau m'ha demanat que us expliqui que estava de suplent i està molt nerviós perquè no ho porta molt preparat. Vale? I com que està molt nerviós, per tant, hi perdonarem si s'equivoca una mica, d'acord? Doncs apa, després us explico el tema sortides i tot. Aquesta cançó molt pesada, com sempre, fins que no acabem us podeu aixecar. Vale? Són tres actuacions, per tant, la veritat és que van anar molt a pena totes. Hi haurà un momentet quan acabi cinquè que necessitem dos minuts per fer muntatge d'instruments, per tant, tranquils, que serà res, un momentet, i això fins que no acabem tothom aquí, vale? Doncs vinga, que em valori molt. Bona tarda a tots i a totes. Ens hem reunit aquesta tarda per celebrar el Dia Internacional de la Pau i la No Violència amb un concert. El Dia Mundial de la Pau és el dia 30 de gener, perquè fou la data en què va morir Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi va ser un polític i pensador indi molt important. Va ser una de les persones que va aconseguir l'independència de la nació índia mitjançant la pau. Des de l'Escola Cervató, avui també volem recordar la importància del diàleg i l'ús de la no violència per resoldre els conflictes i caminar junts cap a un món on no hi hagi pau a totes les nacions. En el concert d'aquesta tarda escoltarem diferents obres musicals, però totes elles tenen una temàtica en comú. Parlen de la pau i de la no violència. Per començar, els nois i noies de quart us cantaran una cançó de Leonard Cohen, que ha estat molt versionada. Es titula Aleluia. Tot seguit, els alumnes de cinquè us interpretaran dues cançons. Let It Be, del conegut grup britànic The Beatles, i No Dubtaria, una adaptació del famosíssim tema d'Antonio Flores, No Dubtaria. A continuació, els alumnes de sisè us cantarem la cançó Amazing Grace, instrumentada per orquestra formada per diferents alumnes de l'escola que cursen l'ESO. Finalment, aquesta orquestra us interpretarà les peces Imagine i Moon River. Moltes gràcies a tots i a totes per ser aquí aquesta tarda. Que comenci el concert. Endavant.